n'hi ha 2 equips, no? 2 primers equips en el València, que com dic, altres clubs no tenen, però el València té 2 primers equips, uno masculí i uno femení. Entonces, quan se diu, no, és que Mestalla se reserva pel primer equip, no, primers equips n'hi ha 2, i jo estaré molt contenta que Mestalla se reserve per als primers equips. I en tot cas, si el Mestalla també té que jugar allí, el segon equip masculí, que jugui, però ja és una qüestió entre categories que jo puc entendre que el club diga, oiga, jo vaig a obrir això per a un aforo, ja són qüestions tècniques, però jo el que sí que vull traslladar a la societat, que tant el València com el Levante, en aquest cas, o l'Atlético de Madrid, tenen 2 primers equips, uno masculí i uno femení, i que juguen en primera divisió els 2. Tot el que siga que un club de la talla del València seguisca fomentant l'equiparació del futbol masculí al femení i promocionant la igualtat entre els futbolistes i els futbolistes, el Consell ho recolzarà amb la seva presència, amb les seves declaracions públiques i animant a que seguisquen per aquesta senda, perquè va eixir molt bé en la temporada passada.